Londinyens ha avançat en el marcador al primer minut de joc gràcies al centremedi de Blanco per a Fali, que de cap ha obert la porta d'Alberto. Era l'1-0. Al minut 23 l'Alacant ha pogut empatar a la treta d'esta falta per part de Dani i el remat d'Òscar Martín, que ha anat al travesser. En la segona part l'àrbitre ha xiulat penal per a Garró d'Artur al jugador Didac. Nacho Casanova ha fet l'empat a 1. Al minut 75, Forte ha vist la segona groga i ha deixat a l'Alacant en 10. I en el test de prolongació, este malentès entre Navarro i Alegre l'ha aprofitat Javi Salero per a fer la jugada del partit i un gol que val 3 punts i posa l'Alacant quint a un punt de la promoció. Dar la enhorabuena al equipo, a los jugadores y ahí seguimos, ¿no? En la pelea de los puestos bonitos. Un partit que el teníem controlat de l'inici i que al final hem perdut, pues, jo crec que ha sigut l'ànsia de ganar, no? Perquè al final quan han tirat el jugador de l'Alacant hem volgut guanyar el partit en el cor i no en el cap, i entonces hem tirat tots abans.